Un mot, ball festeix amb mare, de policromat vestit, cada any apareix jornada del bosc de fejol florit. La volta en prats delitosos, l'ombreja en arbres frondosos, la senyeix el fluvià. Olot és com una vella que escolta la cantarella que fan les fonts en rajar. Sovint per serrats i comes veiem que s'estén un vel i entelen les grises bromes el blau lluminós del cel. La pluja que s'anuncia omple el cor de melangia i esborrades les colors. La boira els camps en mantella i Olot és com una vella que no veu els seus tresors, que no veu els seus tresors. La primavera florida, Olot no sempre somriu, més li dona nova vida cada any l'entrada d'estiu. És el temps de les puntades i les llargues passejades i els deports i nobles cants. La vall tota s'esponsella i Olot és com una vella que moixa tendres infants, que moixa tendres infants. Llavors per les avingudes, per les places i carrers, veureu cares conegudes d'estiuejants forasters. En la fresca vall gemmada de verd fullatge esmaltada i entre l'esplendor dels blats floreix la gentil rosella i Olot és com una vella que té a casa convidats, que té a casa convidats. Però sempre els més joiosos entre els dies estivals són els breus i delitosos de les festes setembrals. Són quan tota s'engalana, quan pren arreu més ufana la nostra gentil ciutat, quan tot somriu a dins d'ella i Olot és com una vella que joventut ha tornat, que joventut ha tornat. I quan la gent dispersada torna als llocs d'on ha vingut, reneix a Olot la daurada i en cisera quietud. Més quan després ve la fira, la ciutat de nou respira i entre els freds incipients té una florida novella i Olot és com una vella els seus parents, que rebeu els seus parents. I quan la tardor avença i ve l'hivern pas a pas, el fred primerenc comença preludi de nius i glas. Llavors, en les tardes crues, daurant les arbredes nues, el sol l'horitzó clou trist la seva parpella i Olot és com una vella que narra una tradició, que narra una tradició.